som les persones. Com veiem el món? Com podem aprendre? Ho sabem al bosc dels camps. Tot té el seu temps, el seu lloc, el seu espai i el seu moment. Com deia el meu amic Albert Einstein, tot és relatiu, tot és diferent, depèn d'on sigui. Només cal trobar coses similars, referències, unitats... Ah, per cert, on anaves tu ara? Estic buscant una mina d'aigua, a prop d'una font, i m'han dit que si veus molta aigua, et fas molt llest. Mira, m'han donat aquest mapa, però com que no sé què són els graus, no puc arribar-hi. A veure, una cosa. Però els graus no servien per mesurar el fred o la calor? No. Uns graus són els graus de temperatura i uns altres graus són els graus dels angles. I què són els angles? Un angle és... Mira, t'ho explicaré de dues maneres. I a vosaltres també. La del ventall ho explicaré més tard. Primer començaré amb la del meu amic Euclides, el dels elements. I diu que els angles estan a la cruïlla de dues línies rectes. Veieu aquestes pinces? Formen una línia recta. Bé, més aviat un segment, perquè té començament i final, perquè ja sabem que totes les línies rectes són infinites. I les línies rectes on són? Aquí, al pensament. I les hem d'imaginar i posar-les sobre els segments de les coses. I quantes rectes hi ha? Oh, infinites. Pots imaginar totes les rectes del món i no acabaries mai. Tan sols que variïs una mica la direcció o la posició, ja és una altra recta. Però sí que existeixen diferents rectes, segons la seva direcció. Poden haver rectes horitzontals, rectes verticals o rectes inclinades. Sí, ja ho recordo. Això ho vaig estudiar a l'escola. Així que les línies paral·leles són aquelles que no es troben mai més. Exacte. Ho veus? Com ja estàs aprenent moltes coses? I com es diuen aquelles línies rectes que es toquen? Les següents! No, les secants! És a dir, totes les que no són paral·leles, perquè en algun lloc es toquen. I on es creuen, formen un punt i quatre parts o regions, que són els... angles! Correcte! El punt on creuen les dues línies rectes serà el vèrtex de tots els angles i les semirectes als costats de cada angle. L'angle és la zona que està entre les dues semirectes, no? Sí, i es diu regió angular. Els vèrtexs, els costats i les regions angulars. I el ventall que duies? Ah, és perquè fa molta calor. No, m'has dit que m'explicaries els angles. Molt bé. Aquesta és la segona explicació dels angles. L'angle com a gir d'una semirecta. Mira, tenim el ventall i s'ha de situar amb els dos costats junts i el vèrtex darrere. I si l'obrim en la direcció contrària de les agulles del rellotge, arribem a una vertical que serà una quarta part
de tota una circunferència de 360 graus. Aleshores, què tindrem? 90 graus. I aquests 90 graus formen un angle recte. I es diu recte perquè té aquesta recta que va cap amunt? Més o menys. Tenim un angle de 90 graus. I si el giro en qualsevol posició, seguirà tenint 90 graus. Però, si l'obro 90 graus més, serà un angle pla. I quant valdrà? A veure, si tenia 90 i li sumo 90 més, seran 180 graus. Exacte, 180 graus. Però hi ha molts més tipus d'angles. Tornem a les rectes que es creuen. Gairebé totes les línies secants, quan es creuen, creen dos tipus d'angles. Els que són majors de 90 graus, que es diuen angles obtusos, i els que són menors que un angle recte, que es diuen angles còncaus. Però hi ha dues rectes que no compleixen aquesta norma, perquè només hi ha un tipus d'angle a les quatre cantonades, que és l'angle recte. I són les rectes... Sí, ho sé, perpendiculars. Exacte, i tenen quatre costats rectes de 90 graus. I els angles, en realitat, per què serveixen? L'angle és un dels elements més importants de la majoria d'objectes que es creen. La paraula angle ve del llatí angulus, que vol dir cantonada. Imagina't la de cantonades que tenen tots els objectes, les taules, les cases, i si no es construeixen bé, és a dir, amb els angles correctes, les taules estarien tortes i les cases mal construïdes. A veure si sé fer els 45 graus. A veure, si això són 90, 45 serà la meitat. O sigui, que vol dir que he d'anar cap allà. 3, 4, 5... He trobat la font!